Què tal? Què tal? Mireu, estem així en un altre vídeo de Quality Tours Mariola per a mostrar-vos les cosetes simpàtiques que es trobem a tot arreu i tornem a la serra de Mariola perquè tenim no molt lluny d'ací, a veure si l'aconseguim trobar, tirirí, tenim nada menos i nada más que va mostrar la pista de la cava dels Taulellets, també coneguda com la cava del Portí. Mira-la, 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 la tenim ahí davant. Que estem en el terme municipal pròpiament d'Alfafara. Un diàmetre està ahí un poc aplatanat, no és completament redona, com podeu comprovar, però té un diàmetre entre 14 i 18 metres i una profunditat que ronda els 9 metres de profunditat, correcte? I segons dades que hem pogut contrastar, estem parlant d'una capacitat d'uns 1.900 metres cúbics de neu. Anem a veure si no ens matem per així, queridos, perquè com podeu comprovar la senda està un poc punyetera i tampoc vull arriscar-me la vida. Pareix que tota aquella part, fins i tot allà, està excavada en la roca. Té part excavada en la pròpia roca i l'altra a base de mamposteria. Aquesta és la porta principal. Mireu on estem, a veure que si fem-vos un traveling. Per que pugueu veure més o menys com està situada. Mireu on està naixent, on ha naixit aquest pi. És una de les primeres coses que ens ha sorprès moltíssim. I nosaltres continuem per així averiguant cosetes guais. Mira la porta, així falta per suposar tot el cobriment, tota la cobrició. I ara vaig allargar el gatxeto mòbil i teniu ahí imatges de l'interior d'esta cava del Portí, terme municipal d'Alfafara. Com sempre, intentant mostrar-vos cosetes guais, cosetes simpàtiques. Ladies and gentlemen, hasta luego.